460 entrades venudes i 4.600 euros bruts recaptats. És el balanç de la gala benèfica que organitza la delegació terrassenca de la Fundació Vicenç Ferrer anualment. En aquesta edició, els fons recaptats es destinen a la millora de la gestió dels recursos hídrics a una comunitat rural de l'Índia. És per la construcció d'un embassament a la zona rural de Nituru, en el districte d'Anantapur, que allà s'ha d'aprofitar tota l'aigua que cau del cel perquè és l'única que tenen. Les pluges són molt esporàdiques i s'han d'aprofitar els monsons, que és quan realment cau aigua. La construcció d'aquest embassament està valorada en 140.000 euros i es preveu que estigui enllestit abans que arribi l'estació de les pluges, els monsons, al juny de 2014. L'Ajuntament de Terrassa també hi ha col·laborat. I aquest projecte enguany ha estat subvencionat amb 20.000 euros per l'Ajuntament de Terrassa, amb els diners de tots vosaltres. El Centre Cultural s'ha omplert per col·laborar amb l'ONG i assistir a una vetllada en què han actuat quatre grups musicals d'estils diversos. The Remember Quartet, Terrassa Jazz Quartet, La Corranda i el duo Síncopa, format per la soprano Maria Teresa Bert i el pianista Daniel García. La Fundació Vicenç Ferrer porta més de 40 anys treballant en les zones més pobres i necessitades de l'Índia, concretament a Anantapur, una regió de 4 milions d'habitants. I en aquests anys s'ha treballat en aquest aspecte, s'ha treballat en fer florir aquella terra, s'ha treballat en fer pous, en buscar recursos hídrics, i llavors, esclar, en procurar doncs, que tota la gent d'allà s'escolaritzés, tingués un servei sanitari, que tingués una atenció per les persones discapacitades en tots els aspectes i, vull dir, tot en general, doncs, totes aquestes prioritats són les que s'han treballat durant aquests 40 anys amb molt d'èxit. Actualment, la Fundació arriba a més de 3.000 pobles, beneficiant a més de 2 milions i mig de persones dels grups més marginats de la societat, els anomenats intocables. En aquest moment, doncs, continuen faltant cases, continuen faltant escoles, que es van fent a poc, llavors, el més important és mantenir tots els recursos hídrics en funcionament, tenir doncs, cura de totes les persones amb discapacitat, i en fi, doncs, tot això, hospitals, potser s'hauran d'engrandir espais i sales hospitalàries, o fer més hospitals rurals, perquè estar en una comunitat rural tan dispersa de 3.000 pobles, molt difícil tenir un hospital a cada poble, però almenys que el tinguin a una distància prudent, que els permeti doncs, solventar les necessitats urgents. I aquestes seran, en principi, les coses de futur immediat. L'ONG compta amb uns 1.400 socis a Terrassa. La majoria d'ells col·laboren apadrinant nens i nenes de l'Índia. Per exemple, ara fa un mes, la Gara Hockey Solidari va organitzar una festa per recaptar diners i destinar-los a l'apadrinament de 6 criatures, 4 nens i 2 nenes. L'altra tasca principal de la Fundació és la revalorització del paper de la dona en la societat d'aquell país. Van aconseguir promoure els Sanghams, associacions o comunitats de dones que per primera vegada podien crear activitats econòmiques i petits negocis. Tots i totes podem convertir-nos en socis d'aquestes cooperatives i ajudar directament aquestes dones a desenvolupar-se i a millorar la seva autonomia econòmica. És el programa De Mujer a Mujer. Porta uns 10 anys treballant en l'empoderament d'aquestes dones de les castes més desfavorides. Es tracta de portar 9 euros al mes durant 7 anys. El 60% s'ingressa directament en un compte corrent a nom de cada dona d'aquestes comunitats. La resta es destina a assegurar l'accés d'aquestes noies a l'educació, la sanitat i l'habitatge. També s'inverteix en ecologia i en ajudes a persones amb discapacitat. La figura més visible de la delegació fins fa uns mesos, Juli Puigantell, va ser distingit el 2011 com a terrassenc de l'any. Uns mesos abans, l'ONG també l'havia premiat per agrair-li la seva dedicació. De fet, va ser el primer voluntari distingit per la Fundació.